El Bachelor en Informàtica és una titulació de primer cicle on els estudiants adquireixen les competències específiques d'una enginyeria informàtica. S'ofereix en la modalitat presencial i també virtual. Si s'escull la virtual, els estudiants igualment poden assistir a les classes i també demanar tutories tant presencials com virtuals. Vaig decidir estudiar a la Universitat d'Andorra perquè no he de marxar del país, estar a casa, no he de fer tanta despesa pues, de lloguer, ni d'autobús, ni res, i a més, com que treballo, pues, m'ho puc compaginar amb la feina. Jo em volia canviar de carrera perquè els estudis en els que estava no m'acabaven de convèncer, i en el procés de canviar vaig trobar la Universitat d'Andorra, i la veritat és que ha sigut un canvi molt positiu perquè passar de classes de 70 persones a grups reduïts de 10, 20, on saps que el professor et coneix, sap quines són les teves necessitats, es preocupa pel que fas, com portes els treballs, és una gran diferència, la veritat. La metodologia és molt interessant perquè treballem per mòduls i a cada mòdul tenim pues, els seminaris i hi ha un repte a final de mòdul que diguem que ajuntem tot el que hem après als seminaris i ho posem en pràctica. Llavors és una manera d'assentar els coneixements i de posar-ho en pràctica. Realment tens una infinitat de sortides, vull dir, avui en dia la informàtica està present en tots els camps, en totes les empreses, a tot arreu. Llavors, tu estudies una carrera i aconsegueixes una titulació, però pots anar a treballar realment allà on vulguis perquè totes les àrees tindran sempre continguts d'informàtica i tecnologia. M'està agradant molt la part d'intel·ligència artificial i trobo que és una cosa molt interessant i que tindrà moltes sortides. I també tota la part de robòtica i electrònica, perquè al final també doncs, podem pensar en si algun dia doncs, hem de programar la nostra pròpia casa, que sovint es tanquin les coses soles, controlar coses amb sensors... Un cop completat el bachelor, els estudiants poden continuar cursant un segon cicle, ja que l'URDA també ofereix un màster en analítica de dades.